I la direcció del grup Cursac ha fet arribar un missatge de calma als treballadors que asseguren que es troben en estat de xoc després de la detenció i l'ingrés a la presó de l'empresari Tolo Cursac i el director general del grup, Bartomeu Esbert. Divendres el jutge Manuel Penalba va decretar l'ingrés provisional sense fiança per a tots dos que estan imputats per una quinzena de delictes, entre els quals el domicidi. Les mostres de suport entre els empleats i extreballadors del grup s'han succeït en les darreres hores a través de les xarxes socials. Alguns missatges inclouen el nou logotip del grup com a mostra de solidaritat. Un dels escrits és el del director de la discoteca Titos, en què es manifesta estar orgullós d'haver après, diu, de vora dos grans homes. El grup Cursac dona feina en temporada alta de més 1.700 persones, segons el web oficial de la companyia.